Com deia, hem, debat, hem obert un debat en l'organització per reflexionar sobre aquest nou context que s'obre amb aquesta confirmació, constatació de que hi havia un espai polític pel canvi necessari que no tenia representació i que cal impulsar-lo no? i que se'ns interpel·la reiteradament a Barcelona en Comú perquè ajudem a impulsar-lo i estem aquí per dir que assumim aquesta responsabilitat amb moltíssima il·lusió i que creiem que efectivament no, que, que, bueno, ara això formarà part d'un cicle de debats interns de l'organització no, que s'haurà de veure com, com avancen però que efectivament eh, aquest espai a Catalunya era necessari i que nosaltres estem disposats a impulsar-lo, a donar-li tot el suport i a ajudar que es consolidi aquest nou espai polític, ara bé, sempre des de la defensa de l'ADN que hem vist que era la fórmula d'èxit. No? la fórmula d'èxit que creiem que es va demostrar en Barcelona en Comú, que clarament aposta molt més, inclús ja diria que per confluència, és a dir, no per coalicions, no per sopes de sigles, no simplement per articular estructures, sinó sobretot per crear nous espais polítics que permetin efectivament treballar en xarxa, que tothom pugui aportar, vingui o no d'una organització política, on hi hagi protagonisme ciutadà i on la defensa dels drets socials, la lluita contra la corrupció, i la defensa i la pràctica del dret a decidir en el sentit més ampli i més profund del concepte, de la, de la sobirania i del dret a decidir, també estiguin en el centre d'aquesta proposta. No?